El darrer cap de setmana del mes d'agost va tindre lloc a Roquetes la 19a edició de l'Hort de la Música, el Tradicionarius a les Terres de l'Ebre. Els actes es van encetar el divendres 24 d'agost amb la cloenda de l'Esplai de Roquetes amb música d'animació i lliurament de diplomes. Ja el dissabte 25 d'agost i a les 5 de la tarda es va realitzar una fireta d'artesania, també una trobada de puntaires i una exposició de labors fetes en punta de coixí amb l'actuació dels grallers de Roquetes. Tot seguit, i al mateix temps, també a l'Hort de Cruells, es van realitzar diferents tallers, concretament un taller de jota cantada i cant improvisat, un de jota ballada, la jota a la plaça, i un taller de pandereta i percussió tradicional. Finalment, a les 10 de la nit d'aquest dissabte 25 d'agost, es va fer el concert del 19è Tradicionarius a les Terres de l'Ebre, amb l'actuació dels grallers de Roquetes, la rondalla de Sofia, Quico el Celio, el noi i el munt de ferreries, la Sonsoni i Vent de Vall. Senyor alcalde, regidores, regidors, coordinadora territorial de l'Institut Català de les Dones, senyora Carme Valls, i a tots i totes els que ens acompanyeu. L'Ajuntament de Roquetes, i en especial l'àrea de qualitat de vida, de la qual soc regidora, us volem donar la benvinguda a la trobada de puntaires de Roquetes i agrair-vos la vostra presència avui aquí. Un any més, l'Hort de Cruells es converteix en l'escenari de la trobada de puntaires que reuneix amants d'aquest art d'arreu del territori, d'una fira artesanal i, com no, d'un festival de música tradicional que any rere any reviu i dona difusió a la cultura i costums a les Terres de l'Ebre. Malgrat que no és fàcil programar aquest tipus d'actes amb els temps que corren, gràcies a l'esforç i la voluntat de molta gent, avui podem comptar amb trobades com aquesta, que són una font d'experiències i un exemple per a les noves generacions. Com sempre, agrair a l'Associació de Dones de Roquetes la seva col·laboració tant en l'organització com en el desenvolupament d'aquest acte. Sense elles tampoc seria tan fàcil. També, res més, agrair a la coordinadora de l'Institut Català de les Dones, Carme Valls, que hagi volgut venir a saludar-nos, a la qual dono la paraula. Gràcies a tothom per vindre. I podeu visitar l'exposició de labors fetes per als visitants que avui ens troben aquí, que serà al segon pis d'aquest edifici de l'Hort de Cruells, durant tota aquesta tarda. Moltes gràcies a tothom per vindre. Gràcies. Bona tarda, senyor alcalde, regidora de Qualitat de Vida, regidor de Cultura, l'Associació de Dones de Roquetes i a totes les dones que esteu avui aquí. Que, bueno, moltes gràcies per convidar-me a l'Ajuntament. Moltes de les dones que esteu aquí ja ens coneixem perquè veig que totes sou molt assídues, que volteu per tots els pobles, tant de les Terres de l'Ebre. Me penso que moltes aneu quasi cada setmana o cada 15 dies per a recuperar l'art de les puntes, l'art de fer totes aquestes labors tan boniques que les dones l'esteu recuperant. Bueno, vos animo a continuar, a anar-nos veient i bueno, que no passés molta calor avui aquí. També per la festa del Tradicionarius i l'exposició i la fira que heu muntat aquí avui a Roquetes. Moltes gràcies i que passeu bona tarda. L'exposició és una exposició de labors fetes pels mateixos puntaires que ens visiten, de l'Associació de Dones de Roquetes i de totes les associacions de dones o puntaires en general que ens visiten avui aquí. Cada any intentem sorprendre d'una manera. L'any passat vam fer un muntatge que era com un vestidor, era un maniquí, en xipons, penjats, també en perxes i això, en una tauleta de nit. I enguany, doncs, per sorprendre una mica, no? Per no posar la típica taula amb les labors damunt. Llavors han penjat aquests piombos que són així antics i han posat fotografies de Roquetes. Les fotografies de Roquetes són cedides per la gent de Roquetes, les tenim nosaltres en un arxiu a l'Ajuntament de Roquetes i hem imprimit les que eren més característiques. Hi ha senyores fent labors o festes
populars dels barris de Roquetes, de la Raval de Cristo, la Raval Nova, que també van en els xipons, en els mocadors, en les punyetes picades. Per això hem triat fotos antigues. Hi han algunes curioses. Quasi tot el que fan, normalment, estem acostumats a veure o tovalloles en les puntilles o tapets de taula, gran, petita, i això, però realment se pot fer de tot. Veiem inclús arracades, pulseres, corbates, bolsos, flors, broche, és que es pot fer de tot, pel que he vist jo i pel que vas llegint també, perquè abans d'una exposició pues, per fer el muntatge també vas mirant com les fan les altres poblacions i se pot fer absolutament bé, quasi bé de tot. Avui dissabte 25 d'agost celebrem la 19a edició del Tradicionaris de les Terres de l'Ebre, de l'Hort de la Música, i ara en aquests moments s'estan fent les proves de so per als concerts de la nit, i també al mateix temps aquí a les sales interiors de l'Hort de Cruells s'estan fent uns tallers durant tota la tarda, un taller de pandereta i percussió tradicional, un taller de jota cantada i vers improvisat i un taller de jota ballada. Estos tallers se fan durant tota la tarda, des de les 4 i mitja fins a les 9 i mitja de la nit. Llavors, a partir de les 10 de la nit, hi haurà el que tradicionalment era la marató de música tradicional i popular. Enguany en 5 grups, los Grallers de Roquetes, que faran la rebuda als visitants mentre van arribant aquí a l'Hort de la Música. Tot seguit, la cantadora Sofia de la Ribera i la seva rondalla, que és una veu femenina, probablement la cantadora de jotes en més futur actualment a les Terres de l'Ebre. I després un concert en Quico el Salí, el Noi i el Mut de Ferreries, que us presentarem les cançons de La Barraca, del disc que vam gravar l'any passat juntament amb Pep Jimeno Botifarra, però les presentarem nosaltres sols aquí a Roquetes. I al final una sessió de ball, una doble sessió en un ball més pur, tradicional, a càrrec de la Sonsoni, un grup que arriba del Pirineu, dels Pirineus de Lleida, i tancarà la sessió un ball folk en el grup Vent de Dalt, format per integrants de diverses formacions de les Terres de l'Ebre i que ara en aquests dies estan presentant-se com a nou grup. Les plegadores d'Aurides diuen que no veuen vi, diuen que no veuen vi. Però baix de l'Aurivera lo guarden en un tupí, lo guarden en un tupí. Estem a la 19a edició del Tradicionarios. I bé, com tots aquests anys hem anat fent, hem tingut en primer lloc la trobada de puntaires i la inauguració de l'exposició sobre labors i imatges històriques de Roquetes. I també, com tots aquests anys hem anat fent, una fira de productes artesanals i tradicionals, en la qual també donem cabuda als artesans de les Terres de l'Ebre i de Roquetes perquè puguin exposar les seves manualitats i també que les puguin vendre, com no. També hi ha alguna parada de música, en aquest cas de Túbal i del CAT del Centre del Tradicionarios i també d'alguna parada de menjar. Després també, tota la tarda, hem estat en diferents activitats, com hem dit, la trobada de puntaires. També tenim, en aquest cas,
els diferents tallers. S'ha fet un taller de percussió, s'ha fet també un taller de jota que s'està fent aquí al meu darrere, de jota ballada, i també s'ha estat fent un taller de jota cantada. O sigui, per tant, t'han tingut la tarda ben completa i també hem tingut, en aquest cas, l'acompanyament dels grallers de Roquetes, que en la seva inestimable col·laboració han pogut també gaudir d'un bon moment de música popular i tradicional. I ara ja estem ja a les portes de les 10 de la nit per a que comenci el Festival de Música Popular i Tradicional, que tal com vam dir en la presentació, doncs ha estat una mica retallat, o bastant, respecte a edicions anteriors. L'any passat ja vam patir una forta retallada de pressupost, igual que enguany, però bé, el que interessa és, d'una manera o altra, doncs, perpetuar la música popular i tradicional per a que grups d'aquí del territori i també grups de fora doncs, tinguin el seu espai per a poder donar a conèixer el que es fa a nivell d'aquesta tipologia de música. Per tant, convidem a tothom a que vinguin al Tradicionarius i, sobretot, si ho veieu després, ja us explicaran que ha estat un gran esdeveniment, com tots els anys, perquè a hores d'ara ja està arribant la gent per a disfrutar d'aquesta marató de música que s'acabarà doncs, a altres hores de la matinada. Per tant, res més, gràcies i fins l'any que ve. L'Hort de la Música, el Tradicionarius a les Terres de l'Ebre, ha estat organitzat per l'Ajuntament de Roquetes i gestionat per Tubal Cultura i Espectacles, els que han fet una valoració molt positiva d'aquesta 19a edició, ja que el nombre de públic assistent s'ha incrementat respecte a l'edició de l'any passat.